I tot seguit des d'Antena Caro parlem de notícies que estan relacionades amb el municipi de Roquetes i sobretot amb projectes humanitaris. El passat mes d'abril d'aquest 2016, l'alcalde de Roquetes, Paco Gas, i la regidora de l'àrea de qualitat de vida de l'Ajuntament de Roquetes, Maribel Belmonte, van fer entrega d'un xec solidari de 500 euros al roquetenc Raúl Clemente Sosa, un jove socorrista que va viatjar a l'illa grega de Lesbos per tal de realitzar tasques humanitàries i de rescat dels refugiats siris que van arribant a les platges i als camps de refugiats. Raúl va viatjar acompanyat de Ferran Gisbert, de Sant Jaume d'Enveja, i d'altres 11 socorristes de la demarcació de Tarragona. I avui precisament tenim a Raúl aquí als nostres estudis per a que ens explique de primera mà aquesta experiència humanitària després de passar aquests 15 dies en aquesta illa de Lesbos. La seva marxa, recordem, va ser el 23 d'abril. Hola, què tal, Raúl? Molt benvingut. Hola, molt bon dia. T'hem convidat aquí als estudis perquè volem que ens expliques de primera mà aquesta iniciativa, aquest, podem dir, projecte humanitari, on un grup de socorristes de la demarcació de Tarragona va viatjar a la illa grega de Lesbos per a fer tasques humanitàries. Han estat dies de preparació, dies de mentalització, suposo, però ara volem conèixer quin impacte té viatjar en aquesta illa amb tot aquest drama dels refugiats i viure de primera mà. Quina és la primera impressió quan s'arriba a un lloc com aquest? Bueno, la impressió no te l'esperes mai que serà com realment imagines. Sempre es diu que la realitat supera la ficció i realment va ser així. Quan vam arribar no vam tindre la sensació de que estava aquest tipus de conflicte a l'illa, però bueno, a mesura que van passant els dies vas veient gent, cada vegada més gent passejant, més refugiats, en busca de menjar i coses essencials com roba i tal. I bueno, la veritat és que quan vam començar a tindre contacte directe amb aquesta gent va ser bastant impactant. Com dieu, han estat un total de 12 els socorristes que vau viatjar. Suposo que preparatius. Explica'ns una mica com ha anat tot aquest preparatiu i quins han estat els recolzaments que heu tingut en aquest projecte. Sí, primerament vam decidir posar-nos en contacte amb els nostres ajuntaments, cada un de la nostra població, perquè tinguessin coneixement de que algú del seu poble, del seu municipi, marxava a la illa de Lesbos per si mai hi hagués algun tipus de problemes de temes administratius i poder reclamar si realment passés alguna cosa. Vam decidir de fer-ho així perquè, bueno, a part del recolzament institucional que aporta un ajuntament, pues, trobo que és una manera de reconèixer la tasca que farem allà. Molta gent, a través dels mitjans de comunicació, doncs, ha anat seguint aquestes notícies que gairebé cada dia doncs, teníem l'oportunitat de conèixer d'aquest drama dels refugiats. Què és el que fa? Què és el que motiva a 11 persones a fer aquest pas endavant i dir, jo vull participar de manera activa, vull ajudar de primera mà i me'n vaig on faci falta? Bueno, la veritat és que este últim any vaig estar cursant, bueno, com els meus companys, l'últim grau de salvament i socorrisme, del grau superior de salvament i socorrisme a l'Institut Jaume I de Salou. Jo ja feia dies que seguia les notícies i bueno, vaig proposar a classe de poder marxar allí per a ficar, com si diguéssim, la guinda al pastel del curs. I trobo que no era un curs ben finalitzat si no fem aquest tipus de tasca. I la veritat és que tots els meus companys van donar suport a la iniciativa. Marxeu 15 dies a Lesbos. En quin material marxeu i en quin objectiu? Bueno, vam marxar... Primerament va ser fer la preparació física per a passar hores i hores a l'aigua treballant. I després preparació psicològica. Nosaltres vam marxar d'aquí amb el material que disposem cada un de nostre propi, no? Per a treballar de socorristes.
com els neoprens, aletes, llaunes de rescat. A part, tenim un dels professors de la Federació Espanyola de Salvament i Socorrisme que ens va donar molt de suport, ens va donar material de rescat, com DCRs, dispositius flotants de rescat i tal. I bueno, i tot això, bàsicament, vam anar en lo necessari. I l'objectiu que us marcàveu allí, teníeu ja algunes tasques concretes o sobre la marxa o consultar? Sí, bueno, tenim un company que és de Jove Cambra Internacional de Reus, que es va ficar en contacte amb Jove Cambra Internacional a Atenes per aconseguir els permisos per a poder fer la nostra tasca allí sense tindre cap problema administratiu en les autoritats d'allí. Quan vam arribar allí vam tindre encara que fer algunes gestions amb els guardacostes de Grècia, però la veritat és que va ser bastant més àgil del que ens esperàvem. I bé, la veritat és que vam arribar allí, les tasques de salvament havien reduït fins a un 97%, perquè ja Turquia va tancar fronteres i no deixaven passar embarcacions, perquè bueno, des d'Europa l'Angela Merkel va fer com una aportació a Turquia per a tancar fronteres, i així va ser. I llavors nosaltres no podíem quedar-nos a l'illa sense fer tasques. Vam decidir anar a un camp de refugiats a portar el nostre granet d'arena i a ajudar en tot el que poguéssim. I bueno, vam ajudar a repartir els menjars cada dia, les tres menjades que feien al campament, porta per porta de les cases que tenen allí. I va donar la casualitat de que aquell campament té una zona de costa on molts de refugiats baixaven a prendre el bany, perquè els asseos i les dutxes del campament, la veritat és que eren bastant precaris. I bueno, eren refugiats que, a part de la por que tenien a l'aigua pels naufragis que havien patit, encara així baixaven allí a assear-se. I bueno, vam parlar amb el jefe del campament, amb el senyor Stavros, i vam decidir d'ensenyar a nedar als refugiats. I la veritat és que va tindre molta acceptació, i ens va costar el nostre poder adaptar les classes de natació a gent que realment tenia molta por a l'aigua, però la veritat és que va ser tot un èxit. Suposo que mentre estàveu viatjant fins a arribar a l'illa de Lesbos, pel cap us devien passar moltes coses. Suposo que marxes una mica en, no sé si en la metodologia de viure aquí a la nostra societat, i a l'arribar allí si hi ha un xoc realment de la manera que està vivint a aquella gent, o com estem vivint nosaltres dia a dia. Sí, la veritat és que l'escala de valors varia moltíssim. Moltíssim, pega un gir de 360 graus. És impressionant l'instint de supervivència que té l'ésser humà davant de situacions tan crítiques com les que han passat aquesta gent. La veritat és que escoltàvem històries realment esgarrifoses, des de gent que havia vist com degollaven el seu pare o violaven a la seva mare i a les seves germanes per mantindre's en vida, o amenaçats en armes, o bueno, històries de que bueno, aquí no les podem imaginar. I encara així tenien un somriure per a tu perquè els ho havies ensenyat a nedar o els ho havies portat el menjar a casa. Era realment espectacular cada dia, era una experiència brutal. Costava molt assimilar que estaves a Europa, moltíssim. No et sents... Quina sensació tenies? Bueno, que no et sents representat realment per la societat del benestar que representa Europa. I aquesta gent fuig d'un conflicte bèl·lic i no tenen el suport que realment voldríem tindre nosaltres si ens passés el mateix. I bueno, trobo que és com està muntada la societat, i la veritat és que és molt, molt trist. La gent, quan us va veure arribar, quan se fica en contacte amb vosaltres, què és el que primer que us diuen? Hi ha alguna cosa que us demanen en especial? Quines són les converses que teniu? No, la veritat és que quan vam veure que no podíem fer tasques del que realment ens vam preparar,
De fet, va haver un company de Creu Roja que està acostumat a fer tasques humanitàries a nivell mundial. Es va aconsellar que no féssim tasques humanitàries dins d'un camp de refugiats perquè això implica tindre una preparació tan psicològica perquè pel tema que veus dins d'un camp de refugiats, t'enfrontes en situacions de nens, dones que han patit molt. I bueno, ens vam agafar el bou, com si diguéssim, i vam anar al camp de refugiats perquè no podíem estar parats. L'inquietud nostra era tan elevada que no podíem quedar-nos a casa sense fer res. I la veritat és que va ser una experiència realment al·lucinant en tots els aspectes. O sigui, trist per una part, però molt, molt gratificant per una altra. I bueno, de la manera que t'ho agraïen aquesta gent, no té preu. Suposo que moltes històries, molts de moments impactants, com molt bé explicaves, quan te pregunta els companys, la gent, quan has tornat de viatge i te comenten com ha anat aquests 15 dies allí, hi ha algunes d'aquestes imatges que te s'han quedat més gravades al cervell que d'altres moments que es quedaran per al record? Sí, me quedo en el primer moment de conèixer els crios en el que més impactava, perquè pareixia, hi havia moltes ONGs que treballaven dins del campament, però realment qui tenien relació sempre era en nosaltres. Per què? Pues perquè nosaltres teníem molta relació a diari en els nens. Les altres ONGs diràs que van allí, treballen, i quan pleguen se'n van al bar de la illa i ja està, i ho tenen com una feina. I nosaltres no era així. Nosaltres teníem molta relació amb els nens, estàvem de 6 a 8 hores a l'aigua amb els nens a ensenyar a nedar. Nosaltres portàvem neoprens i ells no, els nens no. I llavors ens tocava fer torns per ensenyar-los a nedar, perquè no es gelessin. I sempre ens acompanyàvem. I ja veuràs que quan vegis els vídeos i les fotos, sobretot hi ha un nen que es diu Ahmed, que sempre anava amb nosaltres, era no la nostra mascota, però sí el nostre suport moral, era el jefe, per a nosaltres era el jefe dels nens. Era molt difícil mediar amb els nens, pensa que venen de diferents ètnies i religions diferents. Els sirios i els kurds no es portaven bé, els kurds en els afganos tampoc, i quan els dies de pluja que fem jocs fora de l'aigua era molt, molt difícil intentar mediar per a poder fer un joc com un partidet de futbol o jugar a balón prisionero o qualsevol cosa d'estes. I la veritat és que l'experiència no té preu. Això podem dir com a experiència positiva, però suposo que de negatives també n'hi ha, no? Sí, bueno, positiva perquè és el que t'endús a tu moralment i bueno, te dones compte que els problemes que tenim aquí a la societat on vivim avui en dia no són gens, però gens importants als problemes que tenen aquesta gent allà. Positiu és tot i negatiu és l'estat del benestar, no? En el que vivim, que no ens donem compte, ho veiem a la tele, apaguem la tele i s'ha acabat el problema. Però no és així, això persisteix. Per desgràcia, cada dia mor molta gent, tant allà com als països on hi ha els conflictes bèl·lics. I, bueno, és molt trist. La veritat és que és molt trist. Teníeu sensació d'impotència quan estàveu allí? Molta, moltíssima. No t'ho pots arribar a imaginar. La falta que tenen tota aquesta gent de necessitats bàsiques que tenim avui en dia aquí, sense pensar-ho, és impressionant. I suposa que en aquestes situacions se pensen moltes coses, i sobretot quan se veu aquell panorama, abans comentaves que allí estan treballant diferents ONGs, sí, que tinguin que ser organitzacions no governamentals, que vagin a ajudar a persones amb aquestes necessitats i no siguin els propis governs els que ho estiguin fent. Quan ens assabentem de que mils i milions d'euros s'estan gastant o malgastant,
Com pot reaccionar la societat davant d'això? Ha de ser la pròpia societat la que vagi donant solució a aquestes problemàtiques, a aquesta gent necessitada, i els que realment ho haurien de fer, que són els nostres governants, que estan fent? Pel que veig, l'únic que fan és omplir-se les butxaques. Esta gent, ja només de la illa de Lesbos, sinó a nivell mundial, bueno, ja està demostrat, no?, que si cada país ric aportés el 3% del seu producte interior brut als països pobres, no n'hi hauria de pobresa. Pues pareix que este 3% costa molt. No ho sé, les prioritats que tenen els governs, no, després de veure això no pots entendre-ho. Comentaves que estan treballant diferents ONGs, diferents institucions, associacions. De quina manera estan treballant aquestes organitzacions? Quan la gent, per exemple, fa aportacions econòmiques o d'ajuda a organitzacions humanitàries d'aquest tipus, tu que has tingut l'oportunitat d'estar en un conflicte com aquest, realment aquests diners arriben, estan treballant bé aquestes organitzacions? Quina és la teva valoració? Sí, bueno, la meva valoració és positiva perquè de les ONGs que vaig coincidir als campaments que vam estar allí a Lesbos, cada ONG té una funció. Creu Roja tenia una funció, Metges Sense Fronteres té una funció, Community Rescue tenia una altra funció, i reben diners de diverses associacions que tenen els seus països d'origen. I sí, se veu reflexat. Però com torno a dir, fan la seva tasca i marxen d'allí. No té una continuïtat, això. Llavors és perquè no tenen el suport governamental que requereixen, o sigui, que venen dels governs europeus. Llavors és aquí on falta l'essència de les ONGs, no?, que venen a treballar i marxen. Trobo que no hauria de ser així, hauria de tindre un suport realment gran per a que això realment tingués una continuïtat de por vida, no? Perquè trobo que este tipus de conflictes no acabarà mai. I després de viure, com molt bé explicaves, de primera mà aquests conflictes, la gent que estem vivint aquí, a casa nostra, totes aquestes imatges, totes aquestes informacions que ens arriben a través dels mitjans de comunicació, se correspon amb la realitat que s'està vivint allí o no és ni molt menys el 100% del que ens expliquen? No veus mai el 100% del que t'expliquen. Com t'he dit abans, la realitat supera la ficció. Les històries que et conta la gent són realment esgarrifoses, realment esgarrifoses. No t'ho podies ni imaginar. De fet, jo durant estos dies no vaig assimilar ni vaig poder enllorar la meva família perquè el meu cervell no era capaç d'assimilar tota la informació que rebia de tots els refugiats. A més, cada dia una història diferent i realment molt, molt impactants. I, bueno, te sorprèn, com he dit abans, l'instint de supervivència de l'ésser humà. Però és molt difícil assimilar tota la informació. Raül és casat, té fills. Com ho està vivint? Com ho ha viscut la família tot això? Bueno, la meva família, la meva dona il·lusionada, però per la seva part pues, sempre en la por de que pugui passar alguna cosa dolenta, però bueno, ho ha vist que ha sigut una experiència molt, molt enriquidora. Els he fet veure que realment els problemes que tenim no signifiquen absolutament res. La vida humana està per damunt de qualsevol cosa, qualsevol benestar, qualsevol malestar de la societat, qualsevol factureta que et ve i et fica de mal rotllo aquell dia, no té preu. La vida no té preu. Podríem arribar a dir que aquestes persones estan vivint a una altra realitat paral·lela, estan vivint realment a un altre món, no? Amb unes altres condicions, amb unes altres lleis, prioritats... No? Sí, bueno, pensa que aquesta gent no... O sigui, tu aquí on vius tens clar el teu futur,
però aquesta gent allà no, no té clar el seu futur. No saben on acabaran, si marxaran d'allí i aniran i faran cap a Europa per poder treballar i portar una vida com portaven al seu país antigament. I no ho tenen clar. De fet, me sembla que vam parlar amb un abogat i no es veu el final per cap lloc. De fet, només un dels que vaig conèixer va aconseguir els permisos per arribar a Alemanya perquè tenia un familiar allí que el va reclamar, però era l'únic que vaig veure en tot l'acampament de 1.200 persones. Llavors és molt trist, no saps què faran d'ells. Tots els nens que estaven en natros a les classes de natació, no saps on faran cap. I bueno, de fet, l'últim dia que vam marxar no volien que marxéssim d'allí. Vam fer com una cadena humana, tots plorant, ens dient no és pain, no és pain. I bueno, realment no hi havia dia que no plorés com un nen petit de tot el que veia cada dia. Era impressionant. Per les nits podies dormir? Sí, la veritat és que me vaig endur un recital de pel·lícules per a poder desconnectar una mica i bueno, del mateix esgotament acabes descansant. Però bueno, no deixes d'ensomiar en esta gent. No, de fet, cada dia encara ho recordo, sempre me venen imatges del que vaig veure allà. Quan s'està allí ens comentaves que veus la vida d'una altra manera, que et canvien la teua escala de valors. Què és el que més vas trobar a faltar quan vas estar aquests 15 dies a Lesbos? El que vaig trobar a faltar va ser el suport per part de les administracions a l'hora de fer aquest tipus de tasques. És com, per exemple, no vull ficar coses dràstiques, no? Però quan vaig veure l'accident dels freginals d'aquestes nenes italianes que per desgràcia van perdre la vida, es va muntar un rebombori realment brutal, no? Un munt de cossos d'emergències, les institucions van donar suport. Això ja no està. Això no està. Aquí va ser un accident de 12 persones. Allí va ser un accident... Bueno, ha sigut un conflicte bèl·lic de milions de persones. I no s'ha fet res al respecte. És vergonyós, vergonyós, realment vergonyós. I pel que fa en l'àmbit personal, què és el que més enyoraves? Enyorar, bueno... És difícil d'explicar les sensacions i contradiccions que et trobes allí, no? A l'hora de fer aquestes tasques. Bueno, tu estàs allí, intentes fer el millor que pots la teva feina, intentes donar un somriure a aquesta gent, perquè és el màxim que pots donar, no pots donar més. Bueno, això i caramels que em vaig endur d'aquí de... Gràcies a l'aportació de la Caixa, que em van donar 3 quilos de caramels, però era l'únic que podia fer, endolçar la vida durant aquells dies que vam estar allà. Una experiència, suposa, que marca la vida d'una persona. Potser hi haurà un abans i un després d'aquest viatge? Sí, hi ha un abans i un després i espero que una continuïtat, perquè... Vam començar una tasca allí i no vam decidir tot l'equip de no deixar d'aportar el nostre granet d'anera en aquest tipus de tasques. La veritat és que ens ha canviat molt a tots. I com bé dir abans, l'escala de valors nostra ha canviat moltíssim. Ara, més que amics, som germans, els que vam anar allà. Ens vam donar suport mútuament. I, de fet, encara se'm fica la pell de gallina a recordar diversos moments allà. I, bueno, va ser dur. La veritat és que va ser dur, dur. Això vol dir que esteu pensant en un altre projecte d'ajuda humanitària? Sí, segurament quan acabéssim la temporada d'estiu, que tots estem treballant a platges d'aquí de la comarca de Tarragona, segurament emprendrem un nou viatge.
I de tota aquesta experiència, quan parles amb la gent o, per exemple, quan et fan entrevistes com aquesta, quin missatge es pot enviar a la ciutadania que estem vivint en aquest primer món? Que trobo que per molt bé que s'estigui avui en dia, o per molt bé que estigues avui, demà mai saps com pots estar. I a esta gent li va passar això. De fet, un dels sirians que vaig parlar, la història és brutal, se'n va anar a la peluqueria amb el seu fill, a mitja hora de casa d'ell, i quan va tornar, doncs, bueno, una de les bombes va rebentar, va fer estallar la seva casa. Els seus veïns, va perdre la seva dona, les seues dues germanes, i amb el que portava ficat va marxar a la illa de Lesbos. Va estar 3 mesos caminant, en amenaces, patint gana, patint fred, i bueno, d'un dia per a l'altre. Aquí ens podem trobar en esta mateixa situació. Bueno, ara mateix s'estan vivint els conflictes dels atemptats a França i tot això. Algo estem fent malament i ho hauríem de mirar i solventar. No, no podem deixar que les vides humanes se perguen sense una raó realment clara, no? I això és el que està passant a la societat avui en dia. Intentar potser ser una mica més solidaris tots. Tots, tots. Tots, perquè avui estem bé, però demà no sabem com estirem. I si avui tens la sort de tindre un teulat i una casa on poder dormir, menjar, que pots adquirir cada dia per poder alimentar-te, tens llum, aigua corrent, tens les necessitats bàsiques que aquí trobem normal i a uns altres països és escàs, pues no costa res aportar un granet d'arena. No costa res. Hem tingut l'oportunitat d'escoltar aquesta experiència que ha viscut aquest roquetero, Raúl Clemente. Ell és socorrista i, juntament amb 11 companys més socorristes de la demarcació de Tarragona, van viatjar 15 dies a la illa grega de Lesbos per a fer aquestes tasques humanitàries. Raúl, moltes gràcies per haver vingut, per haver-nos contat aquesta experiència que suposo que a tota la gent que l'hem estat escoltant, que t'hem estat escoltant, ens farà reflexionar. Moltes gràcies i endavant en la teua tasca humanitària i en la de tots els teus companys. Moltes Enhorabona. gràcies, moltes gràcies.